al cap de 20 anys, o de 25, o fins i tot de 30, que per cadascú, quin ha estat el paper de guix, de graó, en la vostra especialitat professional? Al 77 vam fer guix. Jo al 78 vaig entrar a la Universitat de PNN, no? I és veritat que per la meva carrera universitària ha estat molt interessant, doncs molt de temps ser director de guix, tenir graó, els llibres, per diversos motius. Un, per contactes, vull dir, jo m'he pogut relacionar doncs, amb molta gent molt interessant, gent de quadernos, de perspectiva, gent en congressos. Doncs, he viatjat a presentar guix a Espanya, a vegades, bueno, amb en Jaume Carbonell, el Fabrici, en aquella època viatjava molt, no? Vull dir que això és important. Després, el tema de la lectura, vull dir, el fet de llegir articles. Per exemple, una cosa que jo sempre he valorat molt és que, jo comento a vegades, jo he comprat a vegades pocs llibres. Per què? Perquè rebíem aquí llibres i llavors utilitzaves la lectura d'aquests llibres ja per la nostra pròpia formació, la qual va ser interessant, no? L'experiència de guix i de graó, diria, forma part de mi i no sé de quina manera la puc deslligar, no? Clar, intentant allò pensar a veure què, se m'acut molt similar al que deies tu, a veure, estar en contacte constantment amb gent que fa coses, que innova, que pensa, que llegeix, t'obre la mirada, t'obre els ulls. Bueno, jo és que em sento molt identificada amb el que estan dient i que jo utilitzo aquella paraula que per mi és fonamental, és el privilegi. O sigui, nosaltres, a més, com a revista, estàvem molt relacionats amb els moviments de revisió pedagògica i jo, una de les coses que realment penso de que a mi doncs, em va ajudar molt i em va obrir molt els ulls és que ens n'anàvem als congressos de renovació pedagògica, doncs, quan es feien a Madrid, quan es feien a Sevilla. Però jo la paraula privilegi, és a dir, jo sempre dic, jo he estat una privilegiada en poder doncs, estar a guix, a graó, perquè he pogut doncs, tenir contacte doncs, amb la gent que, clar, que nosaltres teníem contacte perquè a més els buscàvem, però allò que comentàvem, teníem una mirada també de l'educació i malgrat no era tancada de diferents tendències, el que sí que era molt clar és que teníem doncs, bueno, uns marcs conceptuals que ens movien per allà. Per tant, el poder doncs, anar a buscar, a llegir, és igual amb els articles, o sigui, t'estava realment endinsant jo el que deia és que estàvem al rovell de l'ou, és a dir, i a més de la realitat, o sigui, no solament del pensament, sinó de la realitat que podia estar passant. Jo crec que tenia un valor de formació permanent, que ja s'ha comentat, tant pel fet dels propis materials que generaven, que cada van ser més, perquè va ser guix, després els llibres, després, etc. És a dir, que hi havia una riquesa per formar-nos nosaltres mateixos i també s'ha dit, per les possibilitats que obria de treball amb altres col·lectius, sectors, institucions, etc. I també crec que ens servia perquè em sembla que estàvem construint en aquests primers moments també el nostre bagatge pedagògic, per dir-ho així. Jo crec que ens servia una mica per reafirmar aquest bagatge pedagògic. Era una manera de contrastar també, no? El que es publicava, com es publicava, les reaccions que hi havia, les discussions teoria-pràctica, per exemple, no? Que bueno, van ser importants aquestes. Doncs això també ens reafirmava el nostre propi procés de desenvolupament pedagògic. A veure, al final, la trajectòria de cada un de nosaltres i a la pròpia empresa, la cooperativa al seu moment, jo crec que es va fer petita, malgrat les dimensions que ha tingut, per al desplegament professional de la majoria que està en aquesta taula. De manera que al final era un editorial i nosaltres no érem editors, no som editors, som educadors que ves per on editem. Però l'editar també té unes limitacions, que és el que una estructura de N persones dirigint una empresa de les dimensions que teníem no tenia sentit, o converties en una multinacional o donar activitat creativa a tots els que estan en aquesta taula doncs no era fàcil. De manera que cada un jo crec que ens ha servit per construir la nostra professió, el nostre perfil educatiu
en funció de tots els inputs que ens ha permès aquesta empresa. Dic empresa en el sentit no sinó de projecte, entesa com a projecte, i crec que ha servit per potenciar a cada un de nosaltres en funció del lloc que ha anat ocupant. I jo crec que, a més, tots ens ha alimentat en funció del lloc que hem anat ocupant.